L'objectiu per aquesta temporada, la temporada 14-15, volem repartir l'acció amb diferents accions. L'objectiu quin és? Nosaltres acabem la temporada passada amb 4.000 socis i avancem el que és part de la campanya de la 14-15. Volem involucrar a la gent que ve al nou estadi que no és soci, que aprofiti els partits de playoff per tal d'avançar l'abonament de la temporada 14-15 i de donar-nos confiança. Aconseguim en 4 setmanes al voltant de 700 altes noves. Això vol dir que a dia d'avui estem al voltant de 4.700 socis, suposant doncs, que els que hi havia l'any passat renovin, i des del Consell ens hem marcat un objectiu pel mes de setembre del 2014, per comparar-lo amb les dues anteriors dades que us he donat, de 6.000 abonats. Entenem que si som capaços d'aconseguir això, el Gimnàstic socialment està molt, molt fort. La gent que ha participat en els últims partits de playoff venint al nou estadi i acompanyant l'equip fora, doncs han donat aquest pas, s'han vinculat com a socis, i això és l'objectiu doncs, més important per donar continuïtat en aquest projecte. Nosaltres aquesta temporada la dividim en diferents accions. La primera és la que vam avançar, la que vam fer participar la gent al playoff i avançar a l'abonament. La segona és la que avui es presentem, que l'anomenem el Nàstic et ve a buscar. Volem que el Nàstic no estigui immòbil, no esperi que la gent vingui, nosaltres no esperem que la gent vingui al nou estadi a dir vull ser soci del Nàstic. Volem donar facilitats, i a partir d'ahir a la tarda un equip comercial de 6 persones està al carrer i comencem pentinant doncs, tot el que és la ciutat de Tarragona per diferents zones comercials, diferents barris, i volem arribar a tots els comerços i tots els establiments de la ciutat. Per fer-ho fàcil, hem preparat dos productes. Un, l'exclusiu, que és d'abonaments, l'abonament de la persona, del soci, de l'individu, en el qual, com bé sabeu, hi ha un abonament de tribuna al preu de 200 euros, un abonament de preferent a 140 i un abonament de gol a 90. Hem preparat un producte alternatiu en el qual els comerços que es vulguin adherir en aquesta campanya com a comerços, no com a soci individual, pugui tindre una sèrie doncs, d'avantatges. Hem preparat 3 opcions, que són abonaments de tribuna, de preferents i de gols, amb un mínim de 2 abonaments per comerços i uns valors afegits que els hi donem. Valors afegits comuns a les 3 opcions sortiran en presència a la pàgina web nostra oficial durant tota la temporada, o sigui durant tot l'any, amb el nom de l'empresa, del comerç, dintre l'apartat de Club Empresa. Tindran presència permanent al faldó de la taula de la sala de premsa, aquesta que veieu aquí sota vosaltres. Aquí hi haurà una referència de totes les empreses col·laboradores. Cada comerç, cada establiment anirà identificat amb un adhesiu en el qual es diu establiment col·laborador oficial temporada 14-15, i se'ls hi donarà doncs, d'afegit una bufanda. Tot això suposa pagar un preu per 2 abonaments de tribuna més aquestes accions, un import de 500 euros, si volen de preferent 380 euros i si volen de gol 280 euros. Aquí s'hi ha d'afegir l'IVA. A part d'aquesta segona acció iniciada ahir, està previst la setmana del 21 al 27 de juliol fer la presentació, tal com vam fer l'any passat, de l'espot de renovació d'abonaments per aquesta temporada de fidelització. Encara no està decidit el lloc on es farà, és molt possible que ho fem igual com vam fer l'any passat al Teatre Metropol. L'empresa Innovaraut, que és la que està col·laborant amb nosaltres doncs, amb tota la creativitat, amb tota la imatge i tot el que és l'acció comercial, està desenvolupant aquest espot. Tenim grans expectatives i molt bones sensacions. Serà un espot que se'n parlarà. El de l'any passat va tindre una acollida excepcional, i el d'aquest any tenim la plena confiança que serà així. Per deixar anar alguna informació, l'any passat, fa 2 anys vam parlar del Tornarem, l'any passat
vam parlar i si ho fem junts i a l'acabament de la temporada amb el tema del playoff vam substituir el si ho fem pel pugem junts i enguany anirà amb el número 6, parlarem del número 6, a partir d'aquí es desenrotllarà i es dirà el que engloba i el que vol dir això. Anem pensant amb el número 6. Primera acció, playoff. Segona acció, la que vam començar ahir, el Nàstic et ve a buscar. Tercera acció serà la de presentar l'espot i a partir de la setmana que ve, segurament dilluns, dimarts, ja es disposarà a les oficines del nou estadi dels nous carnets, en el qual els socis que no han renovat, no han vingut a confirmar la seva renovació, tindran doncs tot el mes de juliol i mitjans d'agost per poder venir i retirar doncs el seu carnet. El nostre objectiu és arribar al mes de setembre amb una xifra de 6.000 abonats. Si la comparem, si som capaços d'arribar aquí i la comparem amb 2 anys enrere, voldria dir que hem augmentat la massa social, que l'hem doblat en 2 temporades. Aquest és l'objectiu que ens hem fixat, posem tots els recursos a l'abast de l'aficionat i del soci i intentem que les accions de rebaixa de preus molt importants, que vosaltres sabeu pràcticament a la meitat, que l'evolució de l'equip, que l'haver recuperat l'assistència al nou estadi doncs amb massa de molta gent disfrutant i gaudint de l'equip, això és el que ens ha de donar aquesta vida i aquesta fortalesa la temporada que ve a la segona B. Volem fer una crida, necessitem la fidelització, tots hem de ser prescriptors, tota la gent que és sensible al Nàstic ha de poder vincular-se d'una manera clara amb un carnet d'abonat. Després, lògicament, també hi ha el tema de les empreses, tot el que és pool d'empreses, packs de patrocini especials, que això d'aquí des del departament ja s'està treballant individualment en cada empresa doncs per renovar i fins i tot per ampliar aquests patrocinis. Em sembla que no em queda res més per dir. Si teniu alguna pregunta, algun dubte, estic a la vostra disposició. Estem parlant d'unes 700 noves altes, que això és l'important. Nosaltres vam acabar la temporada amb 4.000, o sigui, vam començar la temporada amb 4.000 abonats. Aquests 4.000 tenen durant aquest mes de juliol i segurament serà fins al 15 d'agost opció a renovar el seu carnet. Els històrics ens diuen que bàsicament hi ha alguna baixa, però pràcticament tenim expectatives i tenim confiança en que la màxima gent d'aquests 4.000 doncs renovin el seu carnet. I què és el que hem aconseguit en aquestes 4 setmanes? Que 700 noves persones que no eren socis doncs s'afegeixin com a nous socis. Aquest és un valor important, significatiu, i que esperem doncs incrementar-lo amb aquesta sèrie d'accions que t'he comentat. Baixada de preus, facilitats en els pagaments, molt important, 3 fraccionaments, 3 terminis de pagament, desplaçar-nos nosaltres al carrer, anar a veure la gent, no esperar tan sols doncs que vinguin aquí, i incentivar doncs de diferents maneres per poder arribar en aquesta xifra que ens agradaria a tots i que seria realment doncs espectacular a segona B, una entitat doncs amb una massa social d'inici de 6.000 socis. Nosaltres vàrem passar de 3.000 a 4.000. L'acció del 2x1 ens va aportar 1.009 abonats més, amb xifres rodones. D'aquests n'hi ha una part que van ser del 2x1 i n'hi va haver doncs que es van fer altres noves. Aquesta és la xifra. Nosaltres vam passar de 3.000 a 4.000 amb aquesta acció. Ara què volem fer? Amb l'acció clara de rebaixa de preus, de el més important, l'evolució de l'equip, el recuperar que la gent vingui al nou estadi, que s'ho passi bé i que gaudeixi amb l'equip, que s'identifiqui amb els nostres jugadors i que vingui aquí i vegi guanyar l'equip. Aquesta acció afegida a la rebaixa de preus i tu anar a buscar la gent, posar facilitats, posar a disposició, volem, ens hem posat un objectiu ambiciós, que és poder iniciar amb 6.000. Si això ho comparéssim amb fa 2 anys, seria haver doblat 100% la massa social. Sabem que no és fàcil, però focalitzem tots els esforços en això, en que la gent que ha vingut, han estat 13.000 persones l'últim partit al nou estadi, volem que almenys la meitat dels que estàvem aquí doncs tinguin una fidelització en quant a carnet. Tindre el seu seient assignat. Nosaltres tenim una capacitat, sense comptar la preferent, superior de 11.000 localitats, tot el que és a l'estadi. Ens agradaria doncs aquest
50%, alguna cosa més del 50%, aquests 6.000, poder tindre la seva cadira reservada, i que amb això sabem que és fonamental i clau per tal de que l'equip es vegi recolzat i hi hagi, bueno, la millor entrada a qualsevol estadi de segona B, o si no la millor de les millors. Això s'està treballant, l'empresa InnovarOut està desenvolupant aquest concepte. 6 és un número molt significatiu i molt important dintre del Nàstic, de la història del que és el Nàstic. Deixeu-me que la gent vagi pensant en això, i la setmana del 21 al 27 de juliol farem una presentació en exclusiva del nou spot, en el qual allà es despejarà totalment el que és aquest 6. Clar, això és fonamental, la gent s'ha identificat molt amb l'equip que va aconseguir tot el que va aconseguir, no? Disputar aquest playoff, arribar fins l'últim moment viu amb totes les opcions. Sabíem que depenia de nosaltres poder estar a una nova categoria, uns jugadors que han fet alguna cosa extraordinària, alguna cosa excepcional, i molt identificats amb la grada. La gent ha fet aquests jugadors com a seus, i l'objectiu del club, del Consell d'Administració i de la part esportiva és retenir el màxim número d'aquests jugadors possibles, i no fins i tot sinó això, sinó ampliar, doncs, amb més qualitat, amb llocs determinats de l'equip, amb jugadors que aportin, doncs, més valor, i poder, doncs, fer un equip fins i tot més competitiu del que teníem l'any passat. Tots els recursos van en aquesta línia, i sabem que això ho podem aconseguir si l'aficionat i si el soci ens don confiança, i la confiança ens l'ha de donar venint al nou estadi i vinculant-se amb l'entitat. Han de ser el club, som el club de referència al territori. Hem vist, per desgràcia, que no se'ns ha considerat així, no s'ha tingut en compte el que és el Nàstic, el que és aquesta institució, el que és la massa social del Nàstic. Fora de Tarragona no hem estat tractats com creiem que ens mereixem, a tots els estaments em refereixo, i el que volem és reivindicar això, liderar-ho, i la manera més clara de fer-ho és amb un bon equip i sobretot amb una massa social, amb gent que s'identifica i que es fa el Nàstic com a seu. Vinculat amb això, l'agència de comunicació, el Nàstic el que vol és fer participar molt activament els aficionats, els socis, els seguidors. Per això avui es comunicarà a través de Twitter i a través de Facebook una sèrie d'accions perquè els aficionats que vulguin puguin penjar un vídeo en el qual es farà una selecció de tots els vídeos que anem recollint. Tindran de termini fins al dia 15 de juliol per enviar-ho, amb tres motius molt clars: un motiu que és celebrant un gol, un altre motiu és fent un petó a l'escut de l'Nàstic, i un tercer motiu, fent un petó a la parella i els dos, doncs, vestits del Nàstic. Tot això es rebrà en una direcció de correu, es farà una selecció, i aquesta imatge o aquestes imatges s'integraran dintre l'espot oficial de la campanya del club. El Nàstic és un club, és un territori. Som Tarragona, som comarca, som província, som la referència, som l'equip que ha de liderar el que és el futbol, que lidera el que és el futbol al territori. Tenim molts socis de fora de Tarragona i els valorem moltíssim. Entenem que hem de créixer en aquest sentit. Se comença l'acció per la ciutat, que és el punt neuràlgic, i a partir d'aquí es anirem escampant, doncs, pel que és barriades i fins i tot, doncs, per altres poblacions. Tenim una força limitada, som 6-7 persones al carrer, i això d'aquí està previst que aquesta campanya d'acció de carrer pugui durar durant 3 mesos, tot el que és juliol, agost i setembre, fent una feina, doncs, de molta batalla i d'aixafar molt de carrer. Les persones van identificades, totes van amb la samarreta del Nàstic, porten una targeta acreditativa, donem moltes facilitats a la gent perquè pugui vincular-se i omplir un qüestionari, i el que volem és aconseguir aquesta xifra.